quan teniu 4 anys amb quan va arribar a l'escola. És un nen molt especial que té una discapacitat que no pot xerrar molt bé amb les persones. Hi ha alguns que no entenen la seva discapacitat, hi ha uns altres que de vegades pensen que se podria curar, però això mai podrà passar. És una discapacitat que no se pot curar, no té cura. El problema és que quan va néixer va tenir una manca d'oxigen en el moment del part i li va quedar una part del cervell afectat. No la part cognitiva del cervell, o sigui, perquè ell a nivell cognitiu és com algú de nosaltres, vull dir, no té cap tipus de problema. Però sí que va quedar afectada la part motòrica i la part de la parla. Vull més, vull. Ei, ei, ei. 16, molt bé! Fantàstic! La classe que més li agrada me pareix que sí. Aporta sincerament emoció, felicitat, ganes de viure, ganes de riure, ganes de fer qualsevol cosa. La veritat és que és un nen que jo la primera vegada que el vaig veure, que ja t'he dit fa 3 setmanes que estic amb ell, me va xocar molt, però la veritat és que va ser espectacular. En una hora ja m'ha tenir guanyada. A mi m'agrada que tingui un problema perquè allò m'ho sé molt bé com estigui. Per un problema, sí. Els nens de la classe estan enamorats de na Clara i en Juan coses com és. Quasi tots. De infantí, tots estan enamorats d'ell. Va dir en Rubén que està enamorat de na Clara, però va dir en Juanjo. No, Clara és mia! A mi m'encanta en Juanjo. I és un nen que té molt bon caràcter, és un nen que sempre està content, és un nen que poques vegades se'l veu frustrat, i a més el fet de venir aquí a l'escola i compartir aquest espai, jo penso que li és molt positiu. Més que nosaltres ensenyar-li a ell, és ell qui mos ensenya a nosaltres.